Quins aprenentatges ha adquirit com a directiu d'una empresa durant el confinament? Bé, em sembla que podria ser d'interès explicar què m'ha passat durant aquests 100 dies. És a dir, els 100 dies d'un conseller delegat d'una empresa confinat. Aquest és el meu tema. Espero que us interessi. La vida ha estat molt diferent, és evident, no? Com tothom. Però jo sóc el conseller delegat d'una empresa industrial tecnològica i m'he passat aquests 100 dies des de casa intentant dirigir l'empresa. L'empresa té tres divisions. Es mou en el món de la robòtica col·laborativa, de les estructures sensorials, de fibra de carbó i de l'enginyeria. És a dir, és una empresa que té aproximadament una facturació de 90 milions d'euros, està present en 10 països, emplea a més de 1.000 persones i cotitza al mercat continu. L'EBITDA és lleugerament positiu. És una petita multinacional tecnològica que té fàbriques a molts països del món, com he dit. Els mercats, com se sap, amb el confinament es van tancar. I nosaltres estàvem fent una línia de testeig per a la indústria de l'automòbil a Xina. I vam haver de tancar Xina. No podia, ells no podien venir, nosaltres no podíem anar. El director d'aquesta especialitat, que és la robòtica col·laborativa, se li va ocórrer intentar traslladar la producció de Xina a Polònia. Quan es va tancar Polònia, la va traslladar a Mèxic. Normalment les companyies posem fàbriques fora per atendre mercats locals estrangers. Aquesta vegada no vam poder atendre el mercat local perquè tot es va tancar. Però sí que el que vam fer per continuar produint és fer producció en països no confinats. Però com que anaven estan confinats tots, anàvem traslladant la producció d'un país a l'altre. Això ens ha funcionat molt bé. A mi em sembla que és una experiència interessantíssima. Aquí es podria fer un cas molt, molt maco. És tecnologia, és a dir, és espectacular. I hem mantingut la producció, el qual és excepcional, i tenim cada dia més demanda de productes. Per què? Perquè els competidors nostres van haver de tancar. Van haver de tancar tot, fàbriques tancades. Quin és l'únic problema? Home, l'únic problema és que tot s'ha ralentit perquè la falta de viatges, el no poder viatjar d'un cantó a l'altre, doncs sempre això té els seus inconvenients, no? Però bé, jo penso que aquest és un cas absolutament excepcional, no? I ens ha donat un avantatge competitiu perquè tenim nous clients, nou mercat, nous projectes i atenem ara a tot el món en funció de les necessitats de col·locar unes peces en un lloc de les altres. En canvi, una altra divisió, que és la que fem peces per Airbus a Espanya, aquesta ha anat molt malament perquè Airbus, com sabeu, ha deixat de produir, va tancar les fàbriques. Airbus té un problema increïble. Airbus té, per exemple, ara deu tenir aproximadament 100 avions aparcats a l'aeroport de Toulouse, en què no és que no els faci, ells sí que els pot fer, sinó que les companyies aèries no els hi van a buscar, no els hi retiren, no fan el delivery. I, per tant, els tenen tots allà en mostruari, per dir-ho, no? Per fer una broma tonta, no? Bueno, aquí sí que ens ha afectat, perquè si no es treuen els avions, nosaltres no fem peces per avions, i aquesta és una cosa que tal. Amb el tema de la enginyeria, que és l'altra divisió, estem a Latinoamèrica i allà s'ha parat tot, absolutament tot, és un desori i tal. Què ens ha passat en termes organitzatius amb la Covid-19? No? Com he dit, ens ha afectat a la producció, però també ens ha afectat a les desinversions. El món s'ha, com si diguéssim, separat, s'ha congelat i ningú vol fer cap mena de negoci, ni tan sols els negocis especulatius. Estem, per suposat, amb ERTEs en força major, a Sevilla, Jerez, etc., i altres per causes tècniques. Hem anat jugant amb els ERTEs. Això dels ERTEs, encara que estan mal vistos, funcionen molt bé,
perquè són procediments adaptatius. Si tu tens feina, deixes entrar més gent, si no en tens, els envies a casa. Però la gent ho entén. L'important és que la gent entengui que els ERTEs els defensen el seu lloc de treball, perquè no els pots despedir. Jo crec bastant amb els ERTEs i crec que això podria continuar. I després, òbviament, hem seguit tot el tema dels protocols, etc, etc. I per acabar, dues mencions al tema del teletreball. El teletreball ha sigut, tots ho hem fet, i encara ho estem fent. I ara hi ha molta reticència a tornar als llocs de treball. És possible que molta gent ja deixi d'anar-hi regularment, només hi vagi per qüestions excepcionals, no? Hem guanyat productivitat, tenim menys costos de viatges, utilitzem millors temps, les reunions acaben i no s'interrompeixen tant. Això ha sigut una troballa, que potser aquesta troballa sigui de lo millor, de lo pitjor que ens ha passat amb el Covid-19. Què vol dir això? Que de les dificultats sempre se'n treuen ensenyances positives.